especialment a la nutrida representació que ens acompanya, inclosos els petits i petites. Donem la benvinguda al senyor Jordi Mateu, al senyor Marc Alcega, la senyora Carlota Sala i la senyora Rosa Àuria Munté, que compareixen davant la Comissió d'Ensenyament en representació del Centre de Recerca i Assessorament d'Educació Viva per informar, evidentment, sobre el que és la seva competència sobre el model d'innovació educativa. I abans de cedir-los la paraula perquè distribueixin aquests 20 minutets de la manera que consideri convenient, simplement dir que em sembla que és bastant acertades les compareixences d'avui en el sentit que segurament, amb tota seguretat, es complementarà la que acabem de substanciar amb la vostra i, per tant, en aquest sentit, jo crec que globalment haurà estat per tots nosaltres una tarda prou intensa, però a la vegada profitosa. Sense res més, ja els cedeixo la paraula en l'ordre que vostès desitgin. Endavant. Hola. Sí. Primer de tot, moltíssimes gràcies per convidar-nos aquí a la Comissió d'Educació del Parlament. La veritat és que sempre que ens hem adreçat als diferents grups polítics hem estat acollits amb molta escolta, amb molta sensibilitat. Vam celebrar unes jornades d'educació viva el passat mes de finals de setembre de l'any passat i molts dels grups parlamentaris van venir fins a les tantes de la nit. Jo us ho agraeixo molt, tot aquest esforç d'escolta. I també us agraeixo que per unanimitat va haver-hi un acord per aprovar una resolució que instava i que insta el govern a estudiar la possibilitat de canviar la normativa de creació d'escoles privades, que és una de les nostres reivindicacions, com després us explicarem. Som 4 persones les que us presentarem. Jo parlaré molt breument del que és l'educació viva. Continuarà la Rosa com a testimoni d'una mare i la seva vivència. Després en Marc per explicar què és això de les escoles lliures, de les escoles vives i la problemàtica que afronten, i la Carlota com a representant d'una mare que educa en família. Nosaltres no som un moviment polític ni ideològic, si és que hi ha alguna cosa que no sigui política i ideològica, però en tot cas el que volem és reivindicar el nostre desig i pensem també que és el nostre dret a poder educar els nostres fills en base a uns valors humans, unes relacions de qualitat. I volem que això sigui possible en tot tipus d'ambients, ja sigui a l'escola pública, en un espai autogestionat, una escola privada, a l'educació en família. Què és això de l'educació viva? Podríem dir, així a nivell molt teòric, que són 3 eixos. Quan nosaltres parlem d'escola viva, parlem d'adults que intenten cuidar molt del món emocional dels nens. Cuidar que els nens esdevinguin persones emocionalment sanes, amb contacte, amb connexió amb les seves emocions, amb capacitat d'expressar-les de manera adequada i d'alguna manera amb una connexió amb la seva alegria vital. Un segon eix és persones cuidar molt de la vida familiar també, incorporar molt el que és la família en el dia a dia dels espais educatius. La família ha de tenir presència, fins i tot física, en els espais educatius, perquè és la màxima responsable i la màxima influència de l'educació dels fills i fins i tot de l'aprenentatge dels fills. Per tant, una escola que treballa d'esquena a la vida de les famílies és una escola que nega el 80% de la influència en la vida d'un nen. I, per últim, un aprenentatge actiu en base a utilitzar materials concrets. És a dir, quan parlem de materials concrets, doncs parlem d'això, de reglets, quan aprenem matemàtiques, d'experiments de ciències. I tot això en un ambient relaxat, on hi hagi la possibilitat per part del nen de connectar-se amb els seus desitjos i interessos i desenvolupar a través del fer les competències bàsiques. En essència,
resumint molt, això és el que nosaltres entenem que és l'educació viva. I creiem que això és possible, i de fet està sent possible en molts entorns. En l'escola pública i estem a favor de les escoles públiques. Defensem d'alguna manera que hi hagi més escoles públiques d'educació viva, però també defensem la possibilitat de que famílies o individus puguin crear escoles petites, perquè el nostre ideal d'escola és escola petita, d'uns 60 o 70 nens per infantil i primària, on es pugui cuidar molt el món relacional, el món emocional, els aprenentatges dels nens i la relació amb les famílies. Volem que això sigui possible i actualment, tot i que la llei recull aquest dret constitucional, no és possible en la pràctica. I també volem que sigui possible educar en base a aquests valors en l'àmbit familiar. Gràcies. Hola, bona tarda. Jo em dic Rosa Auria Munté i estic aquí en representació de les famílies que desitgen portar un fill en una escola viva o activa i no poden entrar a l'escola desitjada. Els explico el cas de la meva família com a exemple del que els succeeix a diverses famílies al començar a P3. Nosaltres tenim 2 fills, un nen de 8 anys i una nena de 5, i quan va ser el moment d'escolaritzar el nostre fill gran, l'Oriol, vam fer el tour, el típic tour que es fa per les escoles del barri. Aleshores nosaltres vivíem a la Sagrada Família i de totes les escoles que vam veure vam trobar una opció que realment ens va engrescar molt, ens va entusiasmar, que va ser l'escola Fructuós Gelabert. Després he conegut una mica més el que és l'escola viva i activa. Hi ha altres models fins i tot que ens haurien agradat més, però bé, malgrat saber que era difícil d'accedir-hi, ja que era una de les escoles més desitjades del barri, ho vam provar. Ens vam quedar fora, a molta distància a part d'entrar-hi. Crec recordar que vam ser la família 18ena que ens vam quedar fora i érem tants que fins i tot vam demanar que s'obrís un bolet, que hi hagués una altra classe dintre d'una altra línia. No ho vam aconseguir i aleshores vam quedar disseminats en les diverses escoles del barri. Nosaltres vam acabar amb una escola del barri de caràcter religiós i l'any següent vam intentar accedir de nou, tampoc no ho vam aconseguir, i passat un parell d'anys vam començar a sentir-nos força incòmodes, des de sempre, però vull dir, ja ha passat un parell d'anys que vam començar a veure amb el tema de l'aprenentatge de la lectoescriptura, etc., una sèrie de coses que nosaltres vam considerar que eren poc compatibles amb la nostra manera d'entendre l'educació. I vam veure també que el nostre fill no acabava d'estar bé i nosaltres, com a família, tampoc no ens hi sentíem a gust, no sentíem que hi forméssim part. Aleshores vam decidir buscar una altra escola i això es va convertir en una prioritat molt important, sobretot quan vèiem que hi havia un model que encaixava, podríem dir, amb la nostra manera d'entendre el que era l'educació. Nosaltres ens vam educar en una escola tradicional i veiem que hi havia una cosa nova, una cosa que està emergint amb força i amb la qual nosaltres hi creiem i volem que els nostres fills volíem molt que s'eduquessin d'aquesta manera. Per tant, el que vam fer, com que no vam poder accedir per sorteig i com que no vam veure al barri res al que podíem accedir perquè era l'escola pública i no hi vam entrar i reincidíem i no hi entràvem, vam buscar per Barcelona. No pot ser que a Barcelona no hi hagi una escola ja no pública, perquè si és persona, doncs ja a la que ens queda persona no hi podem entrar, però almenys una escola concertada, privada, que tingui una línia similar. Per tant, finalment vam trobar una altra escoleta, una que es diu l'Horitzó, que està fora del nostre barri. No és ben bé escola viva, activa, no es defineixen així, però té un projecte que a nosaltres ens ha interessat. Això va suposar un canvi de barri, va suposar una moguda bastant important a nivell familiar. Però la pregunta que nosaltres ens fèiem i que ens fem i que crec que és una cosa de la qual no parlo ni molt menys a títol personal, sinó que parlo representant a moltes famílies que hi volem accedir i que no podem entrar en aquest tipus d'escoles és per què no hi ha més oferta d'escola viva i activa i més oferta de titularitat variada. O sigui, jo volia escolaritzar els meus fills des de bon principi d'aquesta manera i realment va ser un autèntic periple
poder aconseguir, i finalment tampoc no és ben bé que hi siguem amb un model 100%. No? Per tant, nosaltres veiem que l'educació està canviant. Com a pares ens volem el millor pels nostres fills i no és només una qüestió d'acadèmica, de farcir-los de coneixements, sinó que volem que siguin ciutadans, que pensin d'una manera crítica. El món ja no és com era abans, el món ja no és aprendre coneixements i repetir-los i reproduir-los, sinó que és assimilar, tindre pensament crític, i creiem que l'Escola Viva i Activa és un model idoni per crear aquest tipus de gent. Per tant, la petició és clara, que demanem que hi pugui haver, si us plau, més opcions per a les famílies per poder-ho escollir. Gràcies. Hola, bona tarda. Gràcies, senyor president, senyors diputats, diputades. Parteixo d'un agraïment, però un agraïment que no és protocolari, és un agraïment molt sincer. Jo vinc representant el que anomenem escoles lliures, nosaltres n'anomenem projectes, i és una realitat que fa molts anys que existeix, però també al començament, o quan vam començar a trobar-nos i a unir-nos, estàvem en una realitat molt amagada, perquè eren unes opcions que no es coneixien i que moltes vegades es relacionaven amb un tipus de vida que potser no sempre estava valorat per la societat en general. Aleshores, eren persones que començaven uns projectes educatius, uns espais on compartir amb altres famílies, una forma d'acompanyar els infants, que és el que han parlat els meus companys abans, i que quedava molt estrany això de no fer-ho, de portar els infants a l'escola que tothom feia, a l'escola que tothom portava i tal. I això ho dic perquè venim una mica de l'amagat, de l'ocult, de la dissidència. Hi ha hagut tot un procés d'anar dient, ostres, però si el que estem fent no és res dolent, al revés, vull dir, estem veient que el que fem ens agrada els resultats, veiem que els nens estan contents, les nenes s'ho passen bé, veiem que aprenen tot el que volen aprendre, veiem que qualsevol un dels àmbits que cada un dels infants vol desenvolupar el pot tirar endavant. Doncs perquè ens hem d'amagar d'això que estem fent i que a més veiem que són infants que quan es relacionen amb els altres infants d'altres llocs, a les extraescolars, amb els cosins, amb gent del poble, etc., es generen unes energies diferents que són agraïdes també per la resta de gent, que veuen que hi ha una manera de resoldre conflictes, de resoldre les coses, de participar, de ser creatius. Diem, doncs, potser que comencem a reivindicar-nos una mica o com a mínim a dir que existim. I es va fer una mica aquest pas, de sortir de l'armari, començar a fer difusió, ja estem aquí, hem vingut, creiem que això que oferim és bo, i qui vulgui, doncs que vingui i ho compartim. I sempre des d'aquesta idea que és el que a nosaltres ens agrada, sense dir necessàriament que és millor o pitjor. Nosaltres respectem totalment qualsevol opció educativa, però sí que volem que les nostres siguin també escoltades, respectades, evidentment, i fins i tot que se'ls doni un suport per part de tothom, una acceptació. Això, el que nosaltres hem buscat aquesta proposta educativa muntant un espai amb altres famílies on altres famílies poden portar els infants, ho hem fet també perquè no vam trobar en l'oferta educativa on vivíem opcions que responien a aquestes necessitats nostres com a família. I aleshores vam dir, ostres, si nosaltres volem un espai on respectin els ritmes dels infants, que vol dir que no direm l'infant quan ha d'aprendre què, sinó que esperarem que hi hagi la demanda, i sabem, i ja ho hem constatat, que sempre acaba havent-hi la demanda, i si acaben tocant tots els àmbits del coneixement, doncs si volem que això sigui quan ells volen, el ritme que ells necessiten, perquè totes les persones són diferents, doncs ens ho hem de muntar a part perquè no estem trobant que això se'ns ofereixi des de l'àmbit públic o des de l'àmbit privat que existeix en aquests moments. I per això vam dir, doncs, ho muntem a part. Però muntar-ho a part vol dir un esforç molt gran de moltes famílies, de professionals, molts mestres que opten per aquest altre tipus d'ensenyament, i vol dir un esforç de trobar un espai, de muntar un espai, d'adequar-lo, un espai que no són les mateixes característiques que les escoles que coneixem més tradicionalment, perquè la nostra proposta parteix d'una base diferent, no són llocs per ensenyar coses, sinó són espais per acompanyar aprenentatges. I des d'aquest punt de vista, que és originalment diferent, clar, tot el que tu ofereixes és diferent. Aleshores,
vam començar a muntar espais on el que volíem eren espais que nosaltres en diem racons, on s'hi presenten les diferents competències de les persones. A vegades ens basem en el que en diuen intel·ligències múltiples, on estigui tot representat, tots els àmbits de la persona, aquesta integralitat que veiem nosaltres, l'àmbit cognitiu, l'àmbit social, l'àmbit relacional, tot això que estigui tot present i que els infants puguin anar movent-se pels diferents racons i anar treballant al seu ritme i segons els seus interessos tots aquests àmbits. Això volia dir que els nostres infants no els volíem separar en funció de l'edat i no els volíem separar en aules on els diríem ara farem aquesta cosa, ara farem aquesta cosa i tal. I els nostres espais eren diferents. En aquest procés d'anar-nos donant nosaltres mateixos reconeixement i anar intentant aparèixer a la societat i presentar-nos, hi ha hagut un últim pas que és anem a fer que aquestes escoles nostres siguin oficialment també escoles, que és aquest pas d'homologar l'escola i que el Departament d'Ensenyament reconegui que aquests espais són realment espais on es donen els aprenentatges i on donen resposta a la necessitat educativa. En aquest procés, clar, ens hem de basar, evidentment, en les lleis que diuen i que posen normatives a com ha de ser un centre que s'entén un centre educatiu, i clar, el nostre primer problema és que aquesta normativa està pensada per un tipus d'escola que no és la nostra. I hi ha unes demandes de base bàsiques que a nosaltres no és que no ens facin falta, sinó que ens dificulten la nostra manera d'acompanyar els infants. Una de les principals és, per exemple, si volem homologar l'etapa de primària, els 6 anys de primària, que és el que solem fer perquè abans dels 6 anys no se'ns demana que homologuem, però a partir dels 6 anys sí que se'ns ho demana, doncs molts decidim homologuem només la part de primària i ens demanen, per exemple, que tinguem 6 aules per als 6 cursos de primària, perquè s'entén que tindrem 6 grups de les 6 edats, des dels 6 als 12. Clar, a nosaltres això no ens cal i ens dificulta. Un dels nostres principis és que els infants estan barrejats per edats, segons interessos també s'ajunten ells, però és molt important aquesta barreja d'edats. És una cosa que sabem i que està acceptada també pel Departament, que és positiva per l'educació, i tenim escoles rurals on això s'hi dona, on hi ha barreges d'edat, escoles unitàries, escoles cícliques, i això en el cas de les privades, segons la llei, no està permès. O sigui, doncs et demanen que hi hagi aquesta separació per edats. Aleshores, clar, nosaltres demanem, per exemple, que potser no cal canviar la llei perquè d'entrada de les mateixes lleis i dels decrets ja hi ha unes addicionals, hi ha una addicional tercera en el decret que és el del 132/2010, que és el que diu com han de ser els centres privats, i parla d'una addicional tercera on diu bé, els grups, si hi ha unes necessitats sociològiques o educatives o escolars especials, es podria permetre que els grups no es considerin per edats necessàriament. I llavors nosaltres, per exemple, demanem que es tingui en compte això i que la interpretació que es fa d'aquesta llei i la lectura que se'n fa sigui més en línia amb poder permetre escoles privades unitàries on no es demani, per exemple, les 6 aules. I com això es demanen també, per exemple, tindre accés a poliesportius, centres d'esports, tal. Nosaltres diem, bé, tenim escoles d'aquestes que estan a la muntanya, on els infants pràcticament estan tota l'estona a la natura, corrent, saltant, pujant pels arbres, rodolant per terra, i creiem que no hi ha una necessitat d'un poliesportiu per garantir que aquests infants estan treballant la psicomotricitat. És a dir, llavors és com interpretem això, que aquests infants corrin i saltin i es belluguin, no vol dir que tinguin un camp de futbol necessàriament, que també, però vull dir que hi ha altres realitats que també donen resposta amb això. I no gaire més, és més dir que hi ha moltes famílies, molts grups a tot Catalunya que estan intentant tirar endavant això, cada cop hi ha més espais d'aquests que estan demanant l'homologació d'aquests espais, ens trobem sempre els mateixos problemes, però creiem que amb una lectura menys rígida potser o senzillament diferent del que ja diu la llei, podríem tirar endavant sense necessitar massa modificacions. Gràcies. Hola, jo sóc la Carlota, jo sóc mare de 3 nens, de 9 anys, de 7 anys i de 4 anys, i nosaltres, el meu company i jo, eduquem els nostres fills a casa en base a la pedagogia de l'educació viva. Abans de fer escola a casa, nosaltres vam buscar una escola pública afí a la nostra manera d'entendre l'educació. Pels nostres fills no la vam trobar. Vam trobar escoles que diferien, de fet, molt de la nostra manera d'entendre l'educació. Vam buscar escoletes o projectes, com comentaven, espais com els que comentava el Marc, i a prop d'on vivim, nosaltres vivim en un espai rural, poble petit, no n'hi havia. Vam intentar crear un, ràpidament se'ns van passar les ganes per la dificultat que suposava, i llavors l'única porta que ens quedava era educar a casa. Nosaltres eduquem a casa, quan vam saber d'aquesta opció, que en un principi no la sabíem,
vam informar-nos i vam saber que tampoc estava contemplada dintre del sistema educatiu. Llavors, vam posar en una balança les pors i les dificultats que suposa educar a casa d'una manera que no està regulada, ni reglada, ni reconeguda, i la manera que volem que els nostres fills creixin, com han d'estar educats segons la nostra manera d'entendre la vida. I vam decidir educar a casa els nostres fills. L'educació en l'àmbit familiar a la majoria de països d'Europa està regulada, està permesa. França, Portugal, els països veïns, Itàlia, etc. Aquí estem en una incògnita, ni estem permesos però tampoc estem prohibits. No hi ha un registre real de les famílies que eduquem a casa, però podem dir i creiem des de la coordinadora d'Educació en Família que hi ha al voltant d'unes 400, es creu que més, 400 famílies que estan en aquesta situació, que eduquen en l'àmbit familiar. I aquestes famílies estan en una inseguretat jurídica perquè no hi ha resposta al que nosaltres necessitem. Les famílies que triem aquest model educatiu, el que nosaltres fem sobretot és fer-nos responsables de la seva educació d'una forma integral. Nosaltres el que volem és atendre les necessitats dels nostres fills. I ara mateix se'ns posa en el mateix sac dels absentistes, de les famílies que abandonen els seus fills, que estan en risc d'exclusió social o estan desemparats. I volem sortir d'aquest espai. Som diferents. Nosaltres sí que ens ocupem dels nostres fills. De fet, són la nostra prioritat. Moltes famílies canvien la seva manera de viure al voltant d'escollir una educació millor pels seus fills. Volem que reconegui aquesta opció educativa perquè estem exposats a una inseguretat jurídica, com deia, perquè els nostres fills no tenen els mateixos drets que els altres a ser reconeguts els seus coneixements. No hi ha cap via alternativa a l'escolarització perquè ens donin titulacions. Perdó. Els motius que porten a educar en família són diversos. El que sí que sabem és que nosaltres no volem destruir el sistema educatiu actual, volem tenir un encaix dintre d'ell. No ens creiem ni millors pares, ni millors mares, ni millors mestres, els que ho siguin. Nosaltres no som mestres ni pedagogs. No som hippies, ni elitistes, ni rics, ni tenim els nens tancats a casa, ni som sobreprotectors i volem crear un ambient bombolla pels nostres fills. No és veritat. Nosaltres som una realitat. Som pares i famílies normals que optem per una opció educativa i tenim el dret de fer-ho. Som una opció vàlida que funciona. Només cal mirar als altres països on sí que està regulat i només cal mirar els nens o els joves ja que han estat educats d'aquesta manera al marge del sistema. Estan integrats en la societat, no hi ha hagut cap problema. Vivim en una democràcia i nosaltres som una minoria, però volem ser atesos com a tal dintre d'aquesta democràcia. Tenim el dret d'educar els nostres fills i tenim el dret d'escollir el model educatiu dels nostres fills. No volem desacreditar l'escola ni el sistema educatiu com a forma de cohesió social i d'igualtat social. Creiem que hi ha altres maneres de crear aquesta cohesió social, no només l'escola, però entenem l'important paper que és. Entenem que pot haver-hi por que sota el paraigua d'aquesta regulació entrin famílies o grups ideològics extremistes que podrien fer amenaçar la democràcia. Però en altres països això ja funciona i està regulat de tal manera que aquestes situacions no passen, no hi ha cap antecedent en altres països que això hagi passat pel fet d'educar a casa. Igualment, nosaltres no només volem que ser reconeguts, sinó ja entenem que hi ha d'haver una regulació al voltant. No ens amaguem, no sentim que fem res malament. L'únic que volem és demanar-vos que es contemplin els nostres drets i que es trobi un encaix perquè això sigui possible. Com abans sentia l'anterior ponència i deien que Europa i el món va per una innovació educativa, hem d'anar endavant, ens hem quedat endarrere. És una realitat social, tots ho veiem, que a nivell educatiu ens estem quedant endarrere d'una manera o d'una altra,
I per mi, obrir-nos a una innovació educativa també significa abraçar alternatives educatives no només que sigui a l'escola, abraçar altres maneres. Com ha transcorregut aquest moviment, no? Llegia jo fa uns dies en el Diari de l'Educació, una revista per internet, que estem amb la tercera renovació educativa a Catalunya. La primera, en Jaume Carbonell escrivia aquestes paraules. La primera deia que era, de fet no deia renovació, deia onades. Primavera, primavera és d'innovació. I la primera era les escoles de la República, sí, un moviment que partia de totes les escoles de la República, un moviment polític. La segona va coincidir amb les escoles del CEPEC, amb totes aquelles iniciatives de l'Escola del Bosc que comentava abans l'Eduard, les escoles de l'Ajuntament. I segurament ara estem en aquesta onada, tercera onada. D'on ha partit aquesta tercera onada? Jo crec que no ha estat una onada que ha partit sobretot de l'administració. En certs moments aquesta onada ha partit de l'administració, en d'altres moments han estat iniciatives de persones, de moviments ciutadans. I jo crec que aquest tercer moviment ha partit sobretot de la sensibilitat de persones que senten que el sistema educatiu convencional no dona resposta a les seves necessitats. Curiosament, ja en el diàleg que jo he mantingut amb cadascun dels representants polítics, he pogut comprovar aquesta dicotomia que es fa, que està en la base de la discòrdia entre equitat i diversitat. Sembla que si apostes per la diversitat d'opcions, per obrir les possibilitats perquè les famílies puguin triar, perquè els educadors puguin triar, això va en detriment de l'equitat i la justícia social. I d'altres afirmen que volen posar l'èmfasis en l'equitat social perquè la diversitat genera models molt dispars. La realitat que s'ha donat és un debat polític. Jo crec que fins que no siguem capaços de comprendre a través d'aquest diàleg que equitat i diversitat van de la mà i que és possible totalment obrir la diversitat d'opcions i al mateix temps augmentar la qualitat de tot el sistema educatiu de manera que compensi les desigualtats socials de base, jo crec que l'experiència que estem tenint en aquests moments és precisament aquesta. Aquest moviment de renovació pedagògica que està ara entrant en l'escola pública i que ara ha arribat a una gran part de la ciutadania gràcies, per una banda, al poder mediàtic dels jesuïtes i, per altra, per l'entrada del moviment de l'Escola Nova 21, però que ja feia com uns 20 o 25 anys que s'estava frauant amb molts interessos de Catalunya. Aquest moviment ha nascut dels marges del sistema, perquè les grans innovacions sovint venen dels marges del sistema i si veiem la història de la pedagogia podem veure com grans pedagogs com Pestalozzi, Montessori, De Crowley, Freinet, Dewey, etc. Són persones que han traçat els camins al marge del sistema. Al marge del sistema promou quantitat d'innovacions educatives precisament perquè no està tan collat per les normatives i permet, clar que s'han de mirar que aquestes innovacions educatives siguin de qualitat. Per tant, per això nosaltres demanem aquesta regulació i aquesta homologació perquè hi hagi un sistema de control. I són aquests marges del sistema els que acaben impactant la totalitat del sistema i fan que la totalitat del sistema acabi augmentant en qualitat. En la història actual de l'Escola Viva podríem dir que l'antecedent més important no ha estat les escoles de la República. L'antecedent més important, pel que és la nostra experiència, és l'Escola Alpesta de l'Equador, que va funcionar durant 25 anys. I que aquesta escola Alpesta, els formadors, en Maurici i Rebecca Bill, van venir a fer moltes formacions aquí durant els primers anys d'aquest segle XXI. I això va impactar algunes escoles, entre les quals hi ha l'Escola Pública Martinet, que van començar tot un procés d'innovació. I es va veure com dins de l'escola pública també era possible aquest tipus de pedagogia centrada en el nen, en l'acompanyament emocional, en els processos d'aprenentatge actius. I això va impactar altres escoles com Encants, Congrés Indians, etc. Van començar a sorgir moltes més escoles lliures en base a aquestes formacions que rebien i tota aquesta onada continua impactant. A partir d'aquí, des de la meva lectura simplista, entren altres agents que recullen aquest escenari que ja ha estat sembrant i que li donen una visibilitat pública i social molt gran i que fan que
cada vegada més famílies i més actors, més agents socials i més representats polítics estan a favor d'aquesta innovació. Per tant, jo crec que és una lectura molt interessant, veient com moviments que... És a dir, el que tracto de dir és intentem cuidar aquestes innovacions perquè la diversitat que apareix en aquestes innovacions acaba impactant tot el sistema, i això és el que estem vivint en aquests moments, i fa que tot el sistema augmenti en qualitat educativa. Intentem cuidar-les i en el moment d'incorporar-les, que puguin ser incorporades en el sistema educatiu, però que puguin continuar existint també, perquè hem tingut experiències com les escoles del SAPEC, escoles molt innovadores en el seu moment, que en el moment que passen a la xarxa pública, la majoria d'elles, jo n'he treballat en algunes, i la majoria d'elles deixen de tenir un projecte singular. Per tant, sí, incorporem tot el que puguem en el sistema educatiu públic i que sigui un sistema de qualitat per tothom, però permetem, cuidem, homologuem totes aquestes iniciatives en la marginalitat, perquè no estiguin en la marginalitat legal, però perquè puguin continuar tot aquest procés d'innovació. I en base a què demanem exactament? Doncs el que hem vingut dient avui, coses ben concretes, que se'n puguin crear més escoles públiques d'educació viva. Això és tan fàcil, si hi ha voluntat política, és tan fàcil com que en el moment que s'obren noves escoles, em sembla que a Catalunya se n'obren 14, o a l'àrea metropolitana, llegia jo l'altre dia, s'atorgui la direcció d'aquestes escoles a un equip docent que estigui en la línia de la innovació educativa. És tan fàcil com això. Jo trobo que és difícil de comprendre per mi que en el moment que s'obre una escola pública no es pugui tenir en compte tot aquest moviment que està latent en la ciutadania i que no hi hagi una reflexió sobre a qui entreguem la direcció d'una escola pública, quin és el projecte educatiu que volem, Per tant, aquesta iniciativa és relativament senzilla, que es pugui encara apostant per l'autonomia dels centres, per l'estabilitat del professorat, perquè és veritat que amb el sistema actual de funcionariat és molt fàcil que una escola pública innovadora perdi la seva singularitat pel fet que va canviant. Per tant, aquest és un element important que els sindicats han de tenir present a l'hora d'arribar a consensos de temps. Que es puguin homologar aquestes escoles lliures, aquestes escoles que tenen intenció de ser petites a través d'escoles privades o escoles autogestionades. Ja hi ha mecanismes en la llei que s'estan fent servir en d'altres comunitats i, per tant, no és tan difícil fer-ho. I jo crec que, per mi, el següent pas seria, si és possible, que aquesta comissió en algun moment elabori una proposta de resolució que insti al govern a elaborar algun decret, a elaborar alguna circular que digui, apliquem aquesta normativa que ja existeix, aquesta disposició addicional tercera, perquè puguin homologar aquestes escoles. I, per últim, que es pugui legalitzar l'educació en família. I acabo amb una reflexió de com... Fixeu-vos la situació actual. Per les famílies que volem optar per aquest tipus d'educació per als nostres fills, o els educadors o els mestres que volem treballar en escoles d'aquest estil, primera dificultat, no hi ha prou escoles públiques. Per tant, 3/4 parts de les famílies i una gran quantitat d'educadors que volen tenir els fills o treballar en escoles d'aquest estil, no podem fer-ho. D'acord, aleshores la segona opció és, d'acord, creem una escola privada, ja que dintre del sistema públic no hi ha cabuda, creem una escola privada. No és possible, perquè la normativa està pensada per macroescoles, amb la qual cosa tampoc hi tenim cabuda. No tenim 1 milió d'euros per crear una escola. D'acord, doncs aleshores em queda l'opció de no escolaritzar els meus fills. No, però això no té un reconeixement. Aleshores jo em pregunto, si jo no puc portar els meus fills a una escola d'educació pública viva, no és possible crear una escola privada d'educació viva i no em permeten desescolaritzar, de qui és la custòdia dels fills en matèria educativa? És evident que l'Estat té el dret i l'obligació, l'administració té el dret i l'obligació de vetllar perquè tots els nens tinguin educació de qualitat i tots els espais educatius siguin de qualitat. I és evident que les lleis han d'alguna manera determinar què és aquesta qualitat, però per altra banda la custodia en matèria educativa és de les famílies.
no pot ser de l'Estat. I en aquests moments, mentre no s'homologui l'educació en família, mentre no hi hagi un reconeixement de l'educació en família, no podem dir, honestament, jo no crec que puguem dir que la custòdia en matèria educativa és de les famílies, és de l'Estat. I moltíssimes gràcies per atendre'ns avui i acollir-nos.